Les bombes el van destrossar i l'abandonament i la manca de manteniment l'han acabat de degradar. Este matí s'ha presentat el projecte per frenar el deteriorament del poble vell de Corbera d'Ebre. Està valorat en 3 milions d'euros i s'ha dividit en 10 fases amb l'objectiu de preservar aquest espai memorial de la Guerra Civil. Perquè aquest és un projecte de país, però d'homenatge. Un projecte d'homenatge, en primer lloc, sobretot a tots els veïns i veïnes del poble de Corbera que durant la Guerra Civil van haver de deixar les seves cases i tota la seva vida. L'any vinent es destinaran 253.000 euros per la primera fase. El valor del poble vell precisament és l'aspecte actual que mostra i la intervenció precisament el que vol fer és treure a relluir aquest valor, que explica precisament els esdeveniments i és capaç d'emocionar. Aleshores, per això proposem un sistema que sigui mínim, poc invasiu, que sigui elegant en la mesura del possible i que òbviament aporti seguretat als vestigis que hi ha. El projecte era reclamat des de feia temps i ara es demana que tingui continuïtat. De moment és un punt de partida, però bueno, com a mínim ara hi ha un document marc, diguéssim, que és ambiciós, que contempla una intervenció molt, molt treballada i en funció dels recursos que s'hi esmerçaran, serà més o menys reeixida. Per tirar endavant properes fases de rehabilitació, el Departament de Justícia confia implicar altres conselleries i no descarta inclús buscar algun patrocinador privat. Víctor Sorribes, TV3, Corbera d'Ebre.